Doncs acabarem la primera part del primer dia de jornades amb la ponència del professor Enrico Salai de Cal, Macià Moscou, unes reflexions respecte als viatges a la Unió Soviètica, un breu apunt biogràfic del professor Salai de Cal. És segurament, i podeu treure'l segurament, el màxim especialista sobre Francesc Macià. Ha publicat recentment, conjuntament amb Joan Escúlies, un llibre sobre el viatge de Macià al país dels sòviets, i és un plaer que estigui aquí. No és que el professor Salai de Cal sigui del Grenz, que ho és, sinó que és el fundador del Grenz. Per tant, li cedeixo la paraula i que ens il·lustri sobre Macià a Moscou. Sí. És que si no, no se li veurà la cara quan ho estem gravant. És una qüestió de gravació. Jo ho he demanat també, però perquè és molt molest com pels espectadors. Però no, no, això ho he explicat, però és una qüestió de gravació. Si no, es veurà bé el PowerPoint, però la seva cara quedarà fosca. Bé, estem davant d'un tema que realment porta... ha viscut una renovació considerable en l'últim parell d'anys. És a dir, tenim el llibre d'Andreu Navarra, que ha estat assistent avui. Eduard Riu Barrera ha fet una antologia de textos paral·lel a l'estudi interpretatiu de Navarra. Josep Puigsec ha fet, que també ha començat les sessions, ha fet Rússia i Catalunya. És a dir, de cop i volta un tema que no estava sent tractat, Puigsec, Navarra, Riu Barrera, han obert aquest tema i l'han obert des de diversos punts de vista. Joel, ho he dit abans, en torn de preguntes, el llibre de Michael David Fox, Showcasing the Great Experiment, que té... la gran virtut de que és un treball extraordinàriament minuciós de buidatge d'arxius, i buidatge d'arxius particularment de els organismes de maneig de turisme, de turistes, de maneig de visitants, traient l'èmfasi on abans s'havia posat, com en un altre llibre que he estat manejant, que és la de Rachel Mazui, Croire plutôt que voir, creure més que no pas veure, m'interrogant, que és un estudi sobre uns viatges vinculats a la revista Vu a franceses de principis dels anys 30, i que és molt representatiu del tipus de treball que s'hi ha fet. El de David Fox, ningú és perfecte, però intenta i mostra de vegades amb certa arrogància que ell està manejant arxius i no està manejant llibres. Per tant, és un indici sobre per on van les coses. Jo aquí és un pur assaig visual, intentaré com anem... tindria que estar acabant en aquests moments, no començant, per tant intentaré a veure si ho puc fer en 20 minuts i apa, au i fora. Doncs, amb l'excepció de Michael Pfeiffer, i que deu tenir, més jove que jo, però deu tenir la meva edat, jo em falten 10 dies per complir 70, fer aquest tema entra en la meva experiència vital. És a dir, jo he anat a la Xina de Mao amb Mao viu. He anat amb delegació, viatge organitzat d'un parell de centenars de progres espanyols variopintos que allò anaven a visitar la Terra Promesa i... diguem-ne, allò, en algun sentit ens guanya Tamara Germanovic, aquí present, que ha tingut la sort o mala sort, la dissort d'haver viscut en un sistema comunista, si bé no era el soviètic ni el socialista. Socialista federal, tu vols? Ah, allò, sí. No ho canviaria per el Bueno. És un tema d'una altra reflexió. En tot cas, diguem-ne, allò... jo hi era en un moment d'extremada visceralitat política i es notava, i
els mecanismes d'engany psicològic eren molt potents. Molt potents, i per tant el que comento parteix d'una reflexió i d'una autocrítica, bona tradició marxista-leninista, que és dir, jo hi he estat en el que estem comentant, jo ho he viscut. Aleshores, el gran problema, aquesta és una imatge que es repeteix un cartell més tardívol, però recull una imatge obsessiva, de la qual veurem alguna còpia, que és la importància de, de l'organització paramilitar dels, dels òrgans, és a dir, els serveis de seguretat soviètics, Txeka, OGPU, NKVD, KGB, si volem allò, MVD, si volem seguir la, la trajectòria històrica, les reorganitzacions successives d'aquests òrgans. Però una part, aquests òrgans són els mecanismes d'espionatge, però són també l'organització del Gulag, són els que sostenen el Gulag. I poca broma, els judicis són executius. Tres oficials de la Txeka, OGPU, NKVD, decideixen si sí o si no. El no és gairebé impensable, el tema és sí, però si toquen 10 anys, 20 anys o 30 anys. I apa, au, el tren. I així es compleix amb una quota, que és una altra part de la visió de la enginyeria social com a mecanisme de control i transformació de la societat. Aleshores, part d'això és també la frontera, la defensa de la frontera, el control de la frontera, l'assegurar que la frontera no és porosa, que no entra allò podrit de fora i que no es contamina a l'espai intern. Al mateix temps és una perversa militarització o securització de tot, per tant, allò, als anys 20, no tant, als anys 30 i endavant, fer fotos es converteix en una cosa extraordinàriament arriscada. I allò, fer coses com fotografies d'una estació de tren o d'una via de tren són coses que podrien portar a una intervenció immediata d'un representant dels òrgans de seguretat. Per tant, em va semblar important començar la reflexió amb la frontera, amb la importància de la frontera, importància estructural per al sistema soviètic, el secretisme i els límits que això significava. I abans Andreu Navarra ja ha al·ludit, el tema del pas de la república controlada pels bolxevics a partir del 17, la república es proclama a l'agost, abans del cop d'estat bolxevic, i l'estabilització i el procés de creació d'una unió de repúbliques soviètiques socialistes, amb aquesta idea del soviet, del Consell Obrer, com a mecanisme que reemplaça el sistema burgès d'eleccions i de parlament. Òbviament, en un país molt extens, i sobretot en el que és la Rússia occidental, la Rússia europea, existeix una xarxa amb dificultats, però que és la base del sistema, per tant, tots els viatjants poden arribar per mar, però normalment arriben per tren. I es viatja per tren, aquí no es veu particularment bé, però l'eix clau és la línia entre Petrograd, que a partir de la mort de Lenin es converteix en Leningrad, i Moscou. De fet, aquest mapa és crucial perquè és l'essència de la victòria comunista en la Guerra Civil. Els comunistes controlen aquesta línia, la de Nizhny Novgorod, altres, i en canvi els blancs, els enemics, han d'atacar des de llunyanes perifèries amb greus dificultats. Per tant, el sistema ferroviari és essencial, representa una introducció per als forasters que venen, però representa també un element que és substancial a la pròpia estructura del nou estat bolxevic i eventualment soviètic. Aleshores, què significa visitar
a la Rússia bolxevic o a la URSS, a la Unió de Repúbliques Soviètiques Socialistes. Això és una targeta postal més tardívola, però allò, el missatge és molt clar, és a dir, aquí no perdem el temps amb vistes boniques, no, anem a la clau, el que s'està venent és el sistema. I per tant s'està creant un nou tipus de recepció de viatgers en el qual no s'està ensenyant la vella societat feudal, els vells monestirs, les velles fortaleses i palaus, tot això és un passat que no interessa, el que interessa és un present actiu. El viatger que va aquí o té una missió política o ve a veure la nova Rússia, un present que està construint un futur. Per tant, va a veure fàbriques, escoles, centres culturals, centres de barri, va a veure l'articulació del règim soviètic. Aleshores, l'arribada de forasters, seguint amb la metàfora ferroviària, va amb tres vies o camins. Una via és la Internacional Comunista, que reemplaça la Internacional Obrera Socialista, el Comintern, els soviètics, com es pot veure aquí, els fascinen els anagrames, les contraccions, Comintern Internacional Comunista, que és l'organisme internacional de la revolució i que és el mecanisme per a les visites polítiques, les que importen al partit en el que és un estat de partit. Després hi ha la Vox, que és una comissió per a visitants estrangers, són les inicials, i a partir de 1923, el Comintern es funda en 1919, i Inturist, que és l'organisme ja per organitzar visites de turistes, que és de 1929. Jo em concentraré en els anys 20, allò amb unes puntetes sobre els primers 30 per implicacions, perquè Macià anirà a Moscou a l'octubre de 1925, estarà octubre-novembre, principis, i torna a París a principis de desembre. És una visita política. Clar, estem davant d'un espai polític que no solament és qüestió de devastació, la devastació de la Gran Guerra, de la Primera Guerra Mundial, la devastació de la Guerra Civil, els problemes de desballestament del sistema, sinó també de la evolució social i la imatge social. Aleshores, allò, aquest personatge de nom de guerra, Louis, és un suís, Jules Humbert Drouot, que ha estat originalment un pastor protestant d'opinions tolstoianes, que està en els encontres que organitza Suïssa, sobretot l'encontre de Zimmerwald, que organitza Lenin durant la guerra amb discurs pacifista. S'ha d'entendre perversament que el discurs pacifista durant la Primera Guerra Mundial uneix a la dreta més conservadora, elements religiosos profundament pacifistes, amb socialistes superrabiosos, és a dir, que abneguen de tot el que han fet tots els partits socialistes, treballistes, laboristes, i diuen que s'ha de trencar tot i que s'ha d'anar no a la pau pròpiament dita, sinó a la superació de la guerra imperialista per la guerra social, que és el discurs leninista. Per tant, es produeix una curiosa confluència i Humbert Drouot és algú que entra en la dinàmica i acaba convertint-se en funcionari de la Internacional Comunista per acabar, després de la Segona Guerra Mundial, com líder del Partit Comunista Suís. I aquí podem veure aquesta trajectòria. És a dir, comencem amb un personatge que és digne del romanticisme de la segona meitat del segle XIX, es va retallant els cabells i la barba i progressivament es va convertint en un aparàtxic, en un funcionari de l'aparell, prudent i moderat. Per què hi és aquí? Perquè és l'home que està directament agenciant la visita de Macià. És a dir, no està aquí perquè m'agradin les seves barbes o perquè m'agradin les seves galtes afeitades. L'organisme polític, la Internacional Comunista, aquí la revista, el número 4 del principi, i és la idea de superar la vella socialdemocràcia,
on la Internacional Obrera Socialista allò era una olla de grills, molta xarra, no hi havia mecanismes per establir ninguna consigna. Aquí, de la mateixa manera que l'anomenat centralisme democràtic, és a dir, el criteri de que mana, estava plantejant-lo fa un moment, Bàrbara Moles, és a dir, el poble en principi ha de manar, però, però en el fons el poble necessita que un lideratge del poble el mani per a que es realitzi com a poble. Si això ho trobeu enrevessat, doncs és una jugada d'elaboració mental que és l'essència, és a dir, centralisme democràtic leninista vol dir que pot haver-hi debat en el partit, però una vegada que la direcció ha pres una consigna, aquesta consigna s'ha d'obeir i punt, no hi ha més discussió. Aleshores, la Comintern té el plantejament de que això s'ha d'aplicar als partits membres. Aquests partits membres no estan per xerrar, pensar, debatre, tornar a debatre, dir que això no els agrada, que aquesta consigna no és la bona, estan per obeir la consigna del centre. I la consigna del centre és una consigna leninista de fer la revolució mundial. Aquest és l'emblema d'estat de la Unió Soviètica, evidentment, proletaris de tot el món, uniu-vos, doncs és un projecte de domini mundial. No hi ha cap element, ni és una denúncia, ni ells ho amaguen, ho és, no podria ser més explícit. Les forces de l'agricultura, la FALS, i les forces de la indústria mundialment s'uniran per transformar tota la societat mundial, no les societats individuals que vagin pensant el que volen. A partir d'aquí hi ha la possibilitat de federalitzar el món de tal manera que països, com passa a la pròpia Unió Soviètica, tinguin organitzacions diferents, hi ha repúbliques socialistes soviètiques, hi ha repúbliques autònomes dintre de les repúbliques socialistes soviètiques i n'hi ha també autonomies dintre d'aquestes dues categories prèvies. Per tant, allò és un sistema políticament rígid, i la direcció política mana, però institucionalment potencialment flexible. Preocupa menys els temes d'organització d'estat que els d'organització de partit. I per tant, la Internacional Comunista no està organitzat per partits. Això de que diem el partit, diem, no es diu, però diguem-ne que es deia als anys 80, els partits comunistes, tal. Estrictament, els partits comunistes no existeixen fins a la dissolució de la Internacional Comunista en 1943, per decisió de Stalin. El que hi ha, Partit Comunista Francès és un terme que s'utilitza electoralment a França. El que hi ha, des d'un punt de vista que compta, és a dir, el punt de vista intern de la Internacional i de les direccions, de la direcció del partit, és la SFIC, la secció francesa de la Internacional Comunista. I, com podeu veure en aquest carné espanyol, és la secció espanyola de la Internacional Comunista. Nord-americans, allò, no acaben, per no barallar-se amb els llatinoamericans, no acaben de dir secció americana de la Internacional Comunista i secció estadounidenca, queda una mica raro. Però el tema és, per tant, una qüestió de control i connexió. No s'està aquí per a debatre. Per tant, allò, què fan els catalans? Què en faran els catalans davant d'això? Doncs en faran allò, Partit Socialista Unificat de Catalunya, el 23 de juliol de 1936, que és partit de tipus nou, perquè és socialista i unificat, però a més és un partit adherit a la Tercera Internacional. No és un partit de la Tercera Internacional perquè la regla és només un partit per país. Si el país és petit, bé. I si el país és gran, també. Quin és l'únic partit que serà excepció d'això? El 39, a l'estiu, a l'agost, acabada la Guerra Civil, Stalin decideix que per a descol·locar els funcionaris de la Internacional com Toyati, que han estat intervenint a Espanya, i per a rebaixar els fums al partit espanyol, trencarà les regles i deixarà que el SUC entri com partit de ple dret, trencant les normes a la Internacional Comunista.
però és l'excepció, literalment l'excepció, que comprova la regla. La Internacional té tres caps: Grigori Zinoviev, del 19 al 26, Nikolai Bukharin, del 26 al 29, i Dimitrov, del 34 al 43. Ah, em diríeu, però aquí què passa? Hi ha un forat. Sí, hi ha un forat perquè es reorganitza la Internacional. Es reorganitza amb la dinàmica staliniana, en la qual cada vegada l'autonomia dels partits i la discussió és menor i el que compta és el paper dels òrgans, és a dir, dels mecanismes de seguretat del Partit Soviètic i de l'Estat Soviètic a la Internacional. Per tant, en el forat entremig del 29 al 34, la clau està en Willy Münzenberg. És a dir, l'agitador i anomenat pels seus enemics el milionari Roig, home que controla una multitud d'empreses publicístiques extraordinària, és efectivament en aquesta fase, en la fase anomenada de classe contra classe en la jerga, staliniana, és l'home que domina la projecció internacional. Tornaré a aquest tema abans de tancar la meva intervenció, però vaig ràpidament perquè si no, allò, tot em s'anirà a dinar. Per tant, hi ha un curiós desplaçament que fa que Berlín, els últims anys 20, sigui el centre efectiu de la Internacional, que fa que l'idioma efectiu de la Comintern és l'alemany, més que no pas el rus. El rus és per la documentació interna al medi pròpiament rus. Tots els dirigents comunistes són bilingües rus-alemany. Aleshores, i curiosament també, AIT renascuda, l'Associació Internacional de Treballadors Anarcosindicalista, està també a Berlín. Així que es poden barallar amb comoditat. Per tant, aquí el tema clau és el que està a darrere, que el cor secret del joc del Comintern són el que els russos anomenen els òrgans. Això em recordo amb un article no fa gaires anys, un historiador espanyol, molt socialista ell, em va dir: "Ay, es que yo nunca he oído hablar de los órganos, eso no aparece en España, tienes que suprimirlo de tu artículo, porque es un error". Bé, sovint els espanyols no saben del que parlen. L'oficina d'enllaç internacional és el cor de la Internacional i és el mecanisme pel qual els òrgans Txeca, OGPU, NKVD funcionen dintre de si. Txeca fins mitjan anys 20, NKVD des de molt finals anys 20 fins a l'any 35, em sembla, i aleshores NKVD. Són noms, són reorganitzacions de noms administratius. Aleshores, el que compta, i del que s'ha estat parlant molt, i una dona de la qual no s'ha parlat, és la Olga Kamenieva. És la germana de Trotsky, no s'hi parlen, si ho diuen, i és la dona de Kamenev. Però Kamenev ha acabat allò aixecant moltes faldilles i tampoc s'hi parla. Ai, hi ha un error. Tindria que ser: "No, no facis foto d'això, que hi ha un error. No, no facis foto d'això". És del 1923 al 1929. La comissió, la Societat per a les Relacions Culturals en Països Estrangers, és l'organisme soviètic, és a dir, vosaltres heu estat... Àngels, Bàrbara, heu estat parlant de la visió dels que venen de fora, i el que troben és una guia, és allò, tal, uns mecanismes. Aquest és el mecanisme que domina la dinàmica soviètica del 23 al 29 amb un objectiu clau, que és crear suport per la URSS fora de la Unió Soviètica. Per tant, conservadors, per exemple, conservadors nacionalistes que són favorables a una postura d'aliança germano-soviètica, millor. És a dir, no tant es busca als socialistes il·lusos que creuen que han anat al paradís, sinó a gent
influent a llurs societats que poden jugar un paper realment favorable a l'URSS. I aquest és el càlcul de la Kamenèva. La Kamenèva està, per tant, en permanent baralla amb elements, debat polític permanent en el Partit Soviètic i amb gent de la Internacional que estan dient que ella està afavorint a burgesos en comptes d'afavorir a bons obrers o bons militants obreristes, que són els que tindrien... Però clar, és una ella ho entén, i ho defensa molt, molt, molt agressivament, que diu que bueno, la feina de la Internacional és una feina. La feina del Fox és una altra. I que, per tant, allò s'han de fer les dues. Però que ella sap el que està fent. Ella, per entendre'ns, acabarà just junt amb Rakowski i altres, afusellat en un bosc fora Moscou en 1941, després de la invasió soviètica, quan els òrgans comencen a fer neteja i no volen deixar a ningú en cas de que els alemanys arribin a investir la capital. Per tant, la Vox, i això és molt important per entendre Espanya, és la que controla la xarxa d'amics de la Unió Soviètica. Organització, podeu veure aquí el seu anagrama a Espanya, que té una extraordinària influència i molts dels viatgers que aniran són gent que estan anant sota la rúbrica dels amics de la Unió Soviètica. Això és el que fa que les dretes catòliques en particular, però anticomunistes en general, que va treballar a la seva tesina Bàrbara, doncs vegin aquest organisme com el pitjor del pitjor del pitjor. És a dir, absolutament tòxic, una presència tòxica, però al mateix temps s'entén com, quan es mira la llista d'afiliats i o socis, es pot trobar a gent de tipus molt moderat, molt centre-esquerra, fins i tot centre-dreta, és a dir, Diego Hidalgo, per citar el nom d'un viatger que hi va, que serà amb la RU, amb Samper, però és la ruxista ell, ministre de la Guerra, el 1934. Aleshores, Inturist es crea, i es crea en el procés de la caiguda de la Kamenèva, està mal escrit abans. Però m'acaben de descobrir una cataracta a l'ull dret, per tant, jo veig triple. I per muntar aquestes coses és una mica complicat de vegades. Es crea senzillament per a donar una sortida, és a dir, adonar-se que no tot necessàriament és polític, és a dir, part del que afegeix a l'estalinisme, fent altres canvis, com per exemple, elimina la prohibició de begudes alcohòliques. El Tsar, en 1914, ha prohibit la producció de l'alcohol, amb la qual és una de les... Hi ha qui interpreta que el col·lapse del tsarisme és degut a que els ingressos estatals per alcohol, al desaparèixer, porten a bancarrota rapidíssimament l'administració tsarista. I Stalin l'any 27, naturalment, torna a la producció d'alcohol i que vingui ja... el que els russos diuen, la milícia, és a dir, la policia municipal, ja recollirà els russos i a l'hivern els recollirà, si estan congelats, per aportar-los al dipòsit. És a dir, es deixa de plantejar com a problema una cosa com la prohibició, es deixa de plantejar com a problema lo nou, lo vell, i es planteja que els que venen per curiositat sempre en faran coses que es poden aprofitar. Poden donar informació, si algú els hi escolta, si els seus guies en fan cas del que diuen, poden aprendre coses que potser no s'hi aprendrien d'altra manera, o es poden crear curioses i peculiars amistats. Clar, s'està venent un tipus de turisme que des dels anys 80-90 endavant, que en tot cas en el segle XXI és totalment normal, que és el turisme d'aventura, el turisme físic, el turisme esportiu, el turisme d'espai social i no culturalista, però s'està oferint
caricatures del mateix moment. S'està oferint l'alternativa viril, vigorosa, juvenil, pacifista, bona, contra el gras, corrupte i vomitós burgès. I, per tant, la possibilitat de veure a través del mirall, no veure reflexat la porqueria burgesa, sinó a travessar el mirall i anar al món nou, al món del futur. Què treuen, a més d'informació i potser amistats? Doncs valuta, diners sòlids. El ruble soviètic no val res. No és una moneda que es pot utilitzar fora de les fronteres de la URSS. Per tant, els soviètics tenen gravíssims problemes per aconseguir lliures britàniques de desembre del 25, per cert, encaixat, dòlars nord-americans, francs suïssos, és a dir, monedes dures, valuta, que serveixi per a les operacions a l'estranger, que s'hi han de fer de tot tipus, sia per comprar necessitats del tipus que sia, sigui doncs, per activitats clandestines. I s'estableix davant de l'avinguda de gent, sobretot amb l'inturist, el problema del que és el gran mite del segle XX, que és allò, la transformació soviètica, i per tant el problema de què és fals i què és real. El problema dels pobles Potemkin. Pobles Potemkin és una expressió que ve de Caterina Gran, el seu amant Grigori Potemkin, és responsable de refer Crimea i el sud d'Ucraïna, aleshores baixa l'emperadriu i ell li presenta tot el que ell ha fet. Alemanys que estan ficats al viatge i que són enemics fan córrer la veu que són simples façanes que l'emperadriu ha vist des de mentre anava en barqueta pel riu, però que en realitat és una façana teatral, no hi ha res al darrere. Sembla que és una maldicència, és a dir, que no és veritat, que el que havia fet Potemkin és autèntic, o potser no. Però en tot cas es planteja per Vox, per Inturist, més que no pas per el Comintern, el problema de com controlar la informació, com controlar el que veuen els turistes i el que no veuen, com plantejar el que és fals i el que és veritat. I això planteja el problema també per als propis visitants. És a dir, s'estan deixant entabanar, estan sentint enganyats o allò, són capaços de percebre la realitat a través de l'aparença. I això es converteix en un tema constant de tota aquesta literatura que estem discutint en aquest encontre sobre el que és la realitat o l'aparença vist pels forasters de la Unió Soviètica. Un joc en el qual, naturalment, els exilis, sien del color que sien, blancs, rosa, etc., estan dient tot és fals, tot és mentida. Tenen potents editorials a París, a Berlín, a Belgrat, en particular, també a Nova York, i per tant estan constantment intentant respondre, no amb els mateixos recursos, a aquesta ofensiva de simpatia que s'ofereix des de l'URSS. Aquest és un tema. Aquest és el tema de l'oferta, per dir-ho d'alguna manera. Sí, l'oferta soviètica cara als forasters. Com s'organitza i com funciona. És el que us he intentat presentar. Ara tenim una demanda, no la demanda, sinó una concreta, no massa gran, pot ser ni tan sols massa important fora de casa, que és la de Francesc Macià, que en 1918-19, el novembre, octubre-novembre, està plantejant crear un partit obrer nacionalista. Això es deixa, fa una federació democràtica nacionalista que podeu veure en la primera capçalera de l'Estat català i la segona és de la publicació que treu ja establert a París. Ell és militar, d'uns orígens relativament humils, d'un traginer d'olis de Vilanova que té negoci amb les Borges Blanques, però fa, com es diu vulgarment, però en barceloní molt expressiu, un braguetasso.
I allò es casa amb no la pubilla, sinó la fadrina d'una immensa propietat que permet que ell tingui la finca de Balmanya, que és tot l'espai al voltant, ja no existeix, tot l'espai al voltant de les Borses Blanques, que significa que ell té molts diners. I per tant es dedica a finançar-se la revolució ell mateix. Poca broma, l'any 25, gener, crea l'Aliança Lliure amb la CNT, amb els comunistes, per lluitar contra la dictadura espanyola. Aliança Lliure, criteri, és, allò és una aliança que ha d'operar fins a que s'enderroqui la dictadura i la monarquia. L'endemà, tot home és lliure. I ens podem barallar, està explicitat així. Aleshores, el càlcul de Macià i el que s'està presentant en aquest segon butlletí d'Estat català és que ell és president a l'exili de Catalunya. Els hi sona? Vinga. A mi Puigdemont em va plagiar il·lustracions a l'any 83, que jo havia anat a París a cercar-les i les va agafar i les va reproduir en un llibre que es diu Cataquer, com si ell ho hagués fet, si ell s'hagués anat a París, i no em cita. Per tant, jo em permeto esmentar que ell és un plagiador i que l'obsessió seva amb Macià data de quan era un jovencet. No és accidental la tria de Bèlgica, tot això té sentit. Que t'agrada això, eh? Allò, referències actuals que feia l'Andreu Navarra. Doncs, i porta amb ell un petit mindundi que va tenir el seu moment de fama, que és Josep Carner i Ribalta. Però clar, com hi havia un gran poeta, noucentista, Josep Carner, i els confonien, ahir deia, tu no ets, i aleshores va, ell mateix va posar el guió Carner-Ribalta perquè no el confonguéssim amb el príncep dels poetes, Josep Carner. I aleshores va fer un llibre, publica el que ell assegura que són les seves poesies l'any 37 en plena revolució i en l'ascens del suc, Carner-Ribalta publica el que ell assegura que són els seus poemes de la visita a Macià. Raó per dubtar-hi, són poemes bastant dolents per això. Per tant, allò es queda mirant als ulls del guarda de fronteres, allò, tu, guarda de fronteres, sincer defensor del futur, no sé què, no sé quantos, mentre Macià està dient allò, vine, va, nen, va, tira, tira. I va fer, allò és publicat per Josep Benet clandestinament, com si fos a París, però al País, que són les seves memòries, on fa el seu relat del viatge. Clar, entenem com allò, gent de la terra va a la URSS i al seu equipament intel·lectual. Això és el que estan llegint al tren camí de la URSS. La història de Rússia que fa Rovira i Virgili, que és un llibret, entenem-nos, allò, un ditet de prim, comptant les portades. Una cosa bastant minsa. Distància, no distància. Sap greu, la meva ceguesa és real. I aquest és el viatge que fan. Surten, 15 d'octubre, Gare du Nord, Brussel·les, Berlín, Varsovia. El 22 ja estan a la frontera soviètica amb Lituània, on cal canviar per el problema d'ample de via. 24 d'octubre, i són el ja famós Hotel Lux a Moscou, i comencen uns contactes preliminars portats per Humbert Dros, en el qual apareix Zinoviev com a figura, però en realitat no hi és, perquè Zinoviev ja ha estat políticament destituït de la direcció, tot i que, de la direcció de la Internacional Comunista, tot i que figura com president del Comitè Executiu de la Comintern. Aleshores, jo he plantejat en dues columnes, això és el camí de Moscou i l'altre és el retorn a Moscou. És a dir, es passen dies preparant documentació, aquests contactes preliminars inclouen a Nin està ficat en la preparació de documents, és a dir,
es va fent una documentació adequada i el 13 de novembre ve el gran encontre amb qui realment mana a la Internacional, que és Bukharin. Fantàstic, sí, bueno, escolta, un dia d'aquests ens tornem a trobar i fem la revolució, eh, xato? Sí, va. És a dir, res substanciós. Es signen uns acords que cap dels dos bàndols pensa complir realment. Macià el que està esperant són diners, perquè està dilapidant la fortuna de la seva dona. Poca broma, l'any 25, des de l'Aliança Lliure, ha estat subvencionant a la CNT. Sí, l'organització clandestina de la CNT subsisteix pels diners que els hi passa Macià. I no la, solament Comitè Nacional o Comitè Regional a Catalunya, Comitè Nacional sol estar aleshores a Catalunya, sinó que el Comitè Regional d'Astúries ho recorda en particular allò, sensibilitat. Es preparen els informes, es llegeixen, es fa l'acord amb Bukharin, s'espera, aleshores Macià s'impacienta, li diu a Carme Ribalta, nen, ens anem. I fa un telegrama des de Moscou a París, torno tal, i el 3 de desembre arriba a París i se'n va a caseta al barri de Bois Colombe, on resideix, un suburbi parisenc on està la Hispano-Suïssa. Bé, el que tenim aquí és un cas d'encontre entre el que la jerga soviètica, comunista, anomena nacionalistes revolucionaris i el centre revolucionari de la Internacional. Per als catalans, els nacionalistes radicals catalans, els separatistes catalans, que és com ells es defineixen i com es definirà el moviment fins a 1968, és a partir de 1968 la creació del SAN que sorgeix el mot independentista, doncs el que hi ha és un plantejament de, no hi ha temps per entrar-hi, però un plantejament que imitaria el procés irlandès des de 1916 i en particular 1918 fins a l'èxit de, entre cometes, la independència, que en realitat és una autonomia com a dominion dins de l'imperi britànic, tot i que els irlandesos fan tot el que poden per amagar-ho i no seran independents fins a 1937, quan trenquen definitivament els llaços amb la corona britànica. Però per què trec això? Doncs, a part de les manies nacionalistes radicals catalanes, doncs sembla que hi havia una delegació de l'Eira que va una mica abans, republicans derrotats a la Guerra Civil entre els del domini, els del anomenat Free State, l'estat lliure d'Irlanda, i els republicans que, 6 mesos després de la quasi independència, han decidit fer una guerra civil per imposar la república i fracassa. Aquests contactes sembla que no van prosperar. Tenim, ja que ha sortit tantes vegades, a l'Hotel Lux, que és on van els viatgers privilegiats i on van els estrangers dintre del sistema soviètic. És a dir, els camarades dels partits que són seccions nacionals de la Internacional Comunista estan al Lux. Els visitants políticament importants estan al Lux. S'ha d'entendre que, tot, com ja s'ha assenyalat en nombrosos relats resumits, és un hotel que es cau a trossos, ple de cuques paneres, no és un lloc que rebria més de 2 estrelles en un context actual i pot ser menys. Però és el millor que hi ha en el context de Moscou a mitjan anys 20. I aleshores, clar, estàs a Moscou, doncs sia perquè algú et fa una foto o més probablement perquè algú fa que un fotògraf comercial en faci una foto, era una cosa que avui no existeix, i menys en un temps on tots teniu el vostre smartphone i feu 1.000 fotos en un dia, però allò, en el món del segle XX es passejava i de cop i volta algú feia una foto i després t'oferia vendre't aquesta foto. Jo sospito que les coses van una mica per aquí, perquè dubto molt que ni molt més Casanelles tinguessin en 1925 una càmera
que era una cosa molt cara. Aquesta és la famosa foto de Nin al despatx del prof intern. Aquesta és una foto de propaganda que es fa de Casanelles vestit d'uniforme de l'Exèrcit Roig. I al mig en tenim Macià i Carner Ribalta, allò fent turisme, sospito que també en una foto comprada. I al mig de la multitud a Moscou. Estem, per tant, insisteixo, en un fenomen nou que canviarà en bona mesura la natura del turisme. El turisme tal com es confecciona tipus agència Cook, segona meitat del segle XIX, ja no és un turisme per a visitar museus, sinó que és la cultura vella del passat, sinó per veure el present. Això és una foto absolutament anacrònica, però surt sorprenentment difícil trobar una foto d'una fàbrica russa dels anys 20. I allò, el Cartier-Bresson, que és un molt bon fotògraf, agafa en una fàbrica de tractors, que sí que té ressonància adequada, els treballadors petant la xerrada i fent tot menys treballar. L'enllaç espanyol de tot això és El Cojo, de mal nom. José Bullejos, que és el secretari general de la secció espanyola d'Internacional Comunista. És un PC squalid, no hi ha ningú, és un PC mal dirigit, Bullejos acabarà sent eliminat amb un tetraumvirat el 32, reemplaçat per una aliança d'andalusos i bascos, és quan arriba la Ibarruri a la direcció del PC, i un grau d'intervenció molt considerable dels camarades francesos, perquè cada vegada que cal que la direcció de Moscou faci alguna cosa, cal enviar a un francès, perquè d'espanyols n'hi ha molt pocs. Aleshores, i puc afegir, si em poso xulo, que d'aquests pocs, un adolescent era el meu pare, però bueno. Aleshores, arriben en un moment excepcionalment complicat perquè, com ja s'ha al·ludit, estem en el moment de la caiguda de Trotsky. O sigui, literalment, tres mesos abans, s'ha segellat políticament la caiguda i el joc d'aliances trontolla, tot el sistema trontolla, i tenim, per tant, una cosa que normalment no s'assenyala, em sembla important, que és el tema del primer culte a la personalitat, que és la figura de Trotsky, com l'home de l'Exèrcit Roig, com el defensor de la revolució, com el guanyador de la Guerra Civil, i el problema que tindrà Stalin per desfer aquest culte de la personalitat, crear la mitomania de la santedat de Sant Vladimir Lenin i, aleshores, reemplaçar-la també amb el seu propi protagonisme com l'únic hereu autèntic de Lenin. Per tant, tenim... Això és, la portada d'una revista blanca, monàrquica, contra el genocida, paraula anacrònica, no s'ha inventat aquesta paraula, però estan allò, els letons i els xinesos que es consideren la guàrdia de xoc d'assassins del control ferroviari de Trotsky, i un Trotsky visiblement semític i monstruós, i la visió soviètica en un plat, això és d'una sèrie que fa una de les fàbriques de porcellana oficials, de Sant Jordi, que és l'escut nacional rus, Sant Jordi convertit en Sant León. Aleshores, què hi ha? Doncs la contrarèplica, això és una caricatura per al... Ai, i ara se'n va el nom. Koltsov, és el germà de Koltsov, el gran periodista, home dels òrgans a la Guerra Civil Espanyola 36-37, aviat afusellat, després el seu germà, en canvi, morirà als 90 tants anys perquè és el caricaturista preferit de Stalin. Allò, fieu-vos de les famílies. Aleshores, aquí tenim el poble, el proletariat, despreciant totes les mentides, tota l'escriptura que abans s'esmentava de Trotsky i donant-li la seva ben merescuda pallissa.
pallissa que se sobreentén ha de ser mortal. S'arriba a la trobada. Tenim Macià, ha desaparegut Zinóviev, està Bukharin, està Humbert Dros i està en Bullejos. Allò ja no hi és Nin, perquè Nin és trotskista i ja no toca. I què s'ha de fer? Doncs xerren, s'intenta traduir la xerrada, Bukharin diu, sí, da, da, da. I allò, balanç. Bukharin remarca a Humbert Dros, després, que, mira, és curiós, cap dels espanyols pronuncia la D final en Madrid ni pronuncien la S en Espanya. Espanya. I es fa un acord sense contingut real. Allò, hi ha unes actes de la reunió, però això no acaba de quallar i convertir-se en res substancial. Quan Macià ja ha tingut prou i veu que això no funcionarà, torna, i això és el que està preocupant a l'opinió burgesa internacional en desembre de 1925. El gran dibuixant David Lowe, que serà l'home dels dibuixos del Front Popular, de l'appeasement, de la pegua, ai, pobre, del suport o la condescendència britànica envers Hitler, fa aquest dibuix, el pla d'ous que ha estabilitzat en 1924 Alemanya, l'acord de Locarno que ha refet el mapa diplomàtic europeu i ha permès l'entrada d'Alemanya a la Societat de Nacions, i ara el pròxim pas amb una nena molt anys 20, que és el desarmament. Bueno, són els bons desitjos dels burgesos il·lustrats, que no són, que poden ser pròxims, en aquest cas al laborisme, però que no són comunistes. I aquí el paper de Munzenberg i la seva influència a Catalunya, que és sorprenentment important. Pocs, però escollits. Macià intenta aixecar-se, intenta envair, des de la Catalunya francesa a la Catalunya espanyola, és aturat per la policia francesa, és jutjat a París, això a l'octubre, finals d'octubre, principis de novembre del 1926, al gener del 1927 és jutjat a París, culpat per tinència il·legal d'armes i expulsat de França. I aleshores, el dia abans de que ha d'arribar a Brussel·les, on ja hi ha gent d'estat català que ha estat expulsada per el que la policia anomena la frontera verda, que és allò, els porten fins a la frontera i diu, continueu caminant i no torneu enrere. Willy Munzenberg crea la Internacional Nacionalista. És a dir, la Liga Antiimperialista, hi ha hagut diverses iniciatives, sobretot llatinoamericanes, i és la idea de unir tots els moviments nacionals revolucionaris o nacionalistes revolucionaris, començant per l'aliança xinesa dels nacionalistes, del Kuomintang i dels comunistes, en una bona i sòlida aliança. Això dura pocs mesos perquè l'exèrcit nacionalista pren Shanghai i junt amb la banda verda, és a dir, la màfia de Shanghai, maten a tots els comunistes que poden, quan més cruelment poden. Per exemple, ficant-los vius dintre de locomotores, del foc de la locomotora. Per tant, delegació xinesa comunista amb el cap de Talman, el cap del KPD, i aquest muntatge. Això, una vintena, trentena de militants d'estat català són tornats per aquesta experiència, sense participar-hi directament, per l'ambient, i són la resposta a el que explicava Josep Puigsec al principi d'aquest matí, que és el Partit Comunista Català, que es crea al marge de 1928, al marge dels òrgans, al marge de la Internacional, doncs ells comencen a crear Germanació Nacional Comunista. I allò, aquesta iniciativa es trobarà després de 1931 amb l'altra.
L'altre es fusiona amb la Federació Comunista Catalano-Balear. Segons Jordi Arquer, que era el cap del Partit Comunista Català, va dir personalment, sóc així de vell, doncs que quan la Federació Catalano-Balear va rebre la consigna de crear comitès de cortijo a Catalunya i a Mallorca, i van dir, però xatos, és que no hi ha cortijos. Diu, bueno, tu saps més que la direcció central? Van dir, ens anem. I per tant, així començarà el bloc obrer i camperol. I aquesta és la mitificació futura, això és una il·lustració al diari Ara, comentant algun dels llibres recents, no fa gaire, i amb això hem acabat. Obro a l'últim torn de preguntes d'aquest matí, és una mica tard, per tant... Tenim una pregunta, alguna pregunta més? Això, una pregunta més, em sona. Sí, no s'hi ha gravat. Sí. Però no, érem doble intenció. No, és una molt curta pregunta. Com, quina impressió li va produir Bukharin a Macià, es sap? No tenim registre. Els papers de Macià no donen acte, donen els papers... Donen els papers ciclostilats que estan aquí reproduïts, però no donen comentaris. Ell comenta molt, sobretot té molts quaderns on el que realment comenta són els costos. Allò, el dinar ha costat això, entre altres coses, perquè està a París pagant dinars a 30 persones cada dia, que inviten amics per allà, escolta, els invitem. I aleshores allò no fa comentari polític, no fa punts polítics. Per tant, l'opinió de Bukharin, l'opinió que Macià té de Bukharin, no la sabem massa exactament, entre altres coses, perquè sembla que Bukharin no va dir res durant la reunió. I que la resposta... O sigui, hi ha preparacions de documentació, es fa un acte de la reunió, Macià rep un acte de la reunió i es passa dues setmanes esperant que es doni algun resultat i es queda amb la sensació de que ja pot esperar tres o quatre setmanes més o tres mesos, que no hi haurà una resposta coherent. Què ha passat? No ho he explicat, però diguem-ne que Zinóviev ha estat partidari, sobretot l'any 23, des del 19, però l'any 23, a fer revolució, començant sobretot a Alemanya. És el gran aixecament d'Hamburg. Això fracassa estrepitosament. I altres iniciatives paral·leles no han funcionat, per tant, Zinóviev, al setembre del 25, representa una política insurreccionalista, entre altres coses a Estònia, a altres llocs, doncs absolutament fracassada arreu, dona la casualitat que he estat llegint, és molt difícil trobar material de Zinóviev, i fa tres dies literalment vaig trobar un repertori d'articles seus, incloent un article sobre l'imperialisme redactat a partir de 1913, i jo no sé per què li tenia tant de carinyo intel·lectual Lenin, perquè és un autèntic ximplet, és a dir, allò com a doctrinari maximalista, per utilitzar la terminologia de Puigsec, és molt poca cosa. No, jo et preguntava, perquè jo crec que Bukharin és una figura molt interessant, molt, molt, és a dir... És molt més complexa i humana. És molt complexa, no era realment un convençut que, bueno, però, realment té però un... Però és, en aquest context, aliança amb Stalin contra Zinóviev i Kamenev, doncs és una postura de socialisme en un sol país. La idea és de Bukharin, no és de Stalin. Bueno, i moltes gràcies, perquè no només has parlat de Macià, sinó que has donat una lliçó de la història d'aquell període, que crec que sobretot si hi ha estudiants aquí joves, amb tot el que s'ha dit avui al dia, ha sigut una culminació del matí i magnífica. Gràcies. Moltes gràcies. I ara sí que acabem i ens anem a dinar.
Una petita nota, això no s'ha acabat, a les 4 i tornem.